La Fundació Balbi va estrenar ahir temporada d'exposicions amb una mostra dedicada a la pintura geomètrica d'Artur Aguilar, una exposició que es podrà veure fins al dissabte 9 de novembre. Rectes i corbes és l'exposició de maduresa d'Artur Aguilar, que es pot veure aquests dies a la Fundació Balbi. Es tracta d'un recull de les seves obres del període de 1990-2010, una època on el pintor va crear obres abstractes que comparteixen un tret comú, tenen una geometria pura. A l'obra anterior són períodes d'estudi, de sortir de la figuració de quan vaig estudiar Belles Arts, que tota la carrera era figurativa, i a partir de que em va començar a interessar l'extracció geomètrica a partir d'un viatge que vaig fer a París, i vaig descobrir el Robert Delaunay, Sonia Delaunay, la galeria de René, amb tots els artistes i pintors geomètrics que tenia a la galeria. Això em va obrir un món nou que em va interessar moltíssim. Durant aquesta època, Aguilar va fer obres minimalistes i treballant només amb les formes geomètriques i el color, una inspiració que va agafar de diversos artistes internacionals, ja que aquest art basat en la geometria s'ha vist poc a Catalunya. De fet, l'artista crea les seves obres a partir de regles matemàtiques molt senzilles. Jo treballo molt en la secció àurea, amb el número d'or, amb variacions d'elements, combinacions, permutacions, seriacions, i això no m'ho permetia la figuració. Però això em permet treballar molt la geometria i amb tota l'obra que està aquí penjada ja es veu que la divisió, la proporcionalitat i la secció àurea és molt important en totes les obres que veus. Amb aquesta presentació es va donar el tret de sortida a la 16a temporada d'exposicions de la Fundació Balbi de Girona i fins al juliol del 2020 programaran mostres de la pintora Assumpció Mateu, l'escultor Marc Estany o el ceramista Lluís Xifra.